Una cosa, estimades, no us desfareu de nosaltres tan fàcilment. No sé ni per on començar, us haig de ser sincera. M'atreviria a dir fins i tot que en aquest episodi hem delirat i que el sentit d'això ens l'heu d'ajudar a trobar vosaltres des de casa. Ho sento, si aquest episodi és una estafa. Cada context i cada moment històric marca uns cànons que van amunt i avall. I avui a la Turra ens preguntem què ens sembla atractiu avui en dia. A què li donem valor? Nen rata, la lletjor, els angles impossibles, el contingut sense filtres... Sembla ser que s'han posicionat com a factors d'èxit. És a dir, l'autenticitat triomfa. Però clar, no sé si l'autenticitat és la nova bellesa o si l'autenticitat no autèntica és la nova personalitat. Sigui com sigui, m'ha quedat clar, els referents culturals dels últims mesos marquen que la tendència és no seguir la tendència, és a dir, performar que no seguim la tendència. Bé, la idea és que sigui alliberador, però com veieu, per mi ha acabat sent una pressió afegida més, com la pressió estètica. Tot és molt confús, ja no sé què m'agrada, només sé que estic perduda. Estem en un moment en què la bellesa perd punts per l'autenticitat i el carisma. De les creadores de Pretty Privilege arriba a Eixerida Privilege, és a dir, néixer amb un do. Tenim no sé què, perquè ningú sap ben bé a què ens referim quan ho diem. Ser eixerida és innat, és intuïtiu. Per això ens costa tant explicar-vos aquest programa. És ser perfecta, perfecta, que diuen a internet, perfecta. Sortir de casa i parar-se cada 5 minuts a saludar tot el barri, que els amics et perdonin tots els bizums, posar-te tothom a la butxaca. Tots sabem de què està feta la bellesa, trets físics normatius adaptats als temps que corren. Però i el carisma? Sabeu quan tens un crush però després hi parles 3 minuts i tota l'atracció, adéu, s'ha esfumat? Doncs avui parlem de l'efecte contrari, de topar-se amb algú que en principi t'és una mica igual però de cop té unes orelles que quan se li mouen li donen una personalitat, un to de veu, una manera de moure's i d'ocupar l'espai i pam, ja està! T'ha deixat bocabadat. De què està fet el carisma? Tornant a la meva crisi d'estiu, em pregunto si el carisma és quelcom que es pot treballar, cultivar o comprar, o si només pertany a aquelles persones que passen d'agradar. Són autèntiques. Avui ens preguntarem de què està fet el carisma, tot i sabent que preguntar-s'ho sigui segurament el menys carismàtic que es pot fer. És a dir, fins a quin punt puc controlar i modelar algunes parts de la meva personalitat per agradar? Com sortim d'aquesta roda de hàmster? És possible ser autèntic avui en dia amb un mòbil a la butxaca? Coneixeu algú realment autèntic? Fins a quin punt el carisma és un poder? El que us deia, estimades, de les creadores de Pretty Privilege arriba al poder de ser eixerida. Soc l'Alba Riera, que comenci la Turra. Quina tonteria porto, si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes, no vull perdre més el temps, xau. No vull perdre més el temps, no vull perdre més el temps. Vinga, doncs avui taula d'eixerides, ja entendreu per què us ho dic. Bé, jo us ho dic ja. Per nosaltres sou persones eixerides, perquè nosaltres hem traduït amb el que vindria a ser la paraula carisma, vale, a la versió catalana, i hem decidit que és el poder de ser eixerida, Eixerida Privilege. Vale? Espero que estigueu còmodes amb aquesta idea, amb aquest concepte. Ara vosaltres podeu dir-li com vulgueu, d'acord? Entenc que és una neura nostra, endavant amb això. Començo amb les presentacions. Al meu costat tinc a l'estimadíssima Estela Ortiz, i dic estimadíssima perquè era ben bé estrany que no hagués passat per la Turra encara. L'any passat pregàries, aquest any ens han portat el que volíem, que és Estela Ortiz, aquí. L'Estela és analista cultural, també és comunicadora cultural. De fet, no sé si es pot dir, però aviat estrenarà un projecte personal que li fa molta il·lusió i que haureu de seguir. Sí. I d'altra banda, doncs, és capaç d'entrar, diguem-ne, a les catatombes d'internet i del coneixement, i ens planteja assajos que heu de seguir, assajos virtuals, que són una meravella. O sigui que moltíssimes gràcies, Estela. A tu per convidar-me per aquí. A l'altre costat tenim a la Glòria del Toro. Bé, la recordeu, no? Perquè jo, des que va passar per la Turra, ja no me l'he tret al cap. Cantant i servidora de bellesa, i no em tremola la veu si us dic que segurament sigui una de les persones que té més charm, més carisma de Catalunya. Ai, sisplau, Alba, com ho eres, per favor, ara, però no us haig de fer la pilota, perquè sigueu còmodes. Forma part de la meva feina. A l'altre costat tenim l'estimadíssim Jaume Miranda, corresponsal al nucli de la cultura pop i els cors de la gent. Tot el marro del que vol saber quan ho vol saber. Ell sap detectar on està el carisma i on està la xitxa televisiva. Sí. I a més ara el podeu seguir aquest any el que no surti d'aquí, perquè sí, ja és oficial, vull dir, formes part de l'elenco, diguem-ne, col·laboradors habitualíssims. Mm-hmm. Soc superfeliç, és a dir, ara soc de la corpo total. Ets de la corpo. Estic a tots els podcasts d'aquesta cadena. Doncs també et faltava el nostre. Clar. A l'altre costat tenim l'estimadíssima Llum, no se li podria haver acudit un nom millor, perquè ella és tot llum i és tot carisma. També és cantant, també és artista i una de les membres de la Trinae, podcast de nenes llestes i guapes de Catalunya, si m'ho permets. Periodisme. Periodisme, simplement periodisme. I a l'altre costat, Jordi Vilche és un dels actors del nostre país, però és que a més, amb qui m'ha posat una cosa molt divertida, que és que també ets pescador,
Sí. I president del Club de Petanca Rock. Sí. Wow. Completíssim, un perfil completíssim. Ho tinc tot. Sembla. Ho tens absolutament tot. Com aquesta samarreta va molt, molt bé per aquestes dues etiquetes. Pot ser de pescador i Club de Petanca sí. Rock. És veritat, és veritat. Doncs anem amb la primera pregunta. Així una mica per trencar el gel, i voldria preguntar-vos si vosaltres sabeu respondre la típica pregunta de quin és el teu tipus? Què us agrada de la gent? Què us atreu? A mi m'agrada la pell i l'olor. Oh! Vale. Si sí, trets físics, sensorials, direm, eh? Sí. No anem al caràcter. No. Estela? Jo, una persona que, amb la que comparteixi el lore, que estic molt de lore internet, de cultura pop, tot això, si una persona no ha vist Tu i jo de Bisbal... Importantíssim. No tindrem res a fer. Joder, jo no l'he vist, què és? Ah, una pel·lícula de David Bisbal. És una pel·lícula? Que va fer el 2014, ara has de veure. Està molt autoficció. Bé. I una persona que em faci riure. Perquè jo soc molt divertida. Moltes vegades tens una cita i dius que bé que m'ho ha passat. És com, has sigut tu la persona divertida. Sí. Saps el que vull dir, no? Doncs vale. Ja. Pues això. Glòria? A mi m'agraden els vells. Oh, no! Amb ve baixa, no amb ve alta. Saps? Que això no havia passat. Amb ve baixa? Amb ve baixa, amb ve baixa, sí. I els bons artistes, sobretot. Per què t'agraden els vells? Va, tinc Daddy Issues, vaig fer una cançó del tema. Eres el daddy de mis issues, un papi va mi que de l'issues. Ets el nostre ja Becky G. Cançó, guarda... Ja us ho hem portat una cosa a la turra, que és aquest tema. I... Gràcies, Alba, carinyo. I sí, m'encanta. A partir dels 40 i començo a dir, uf, por favor. Ja et poses nerviosa, eh? Una meravella. Jaume? Sí, el que sí que noto és que m'agrada que m'atractin bé. Crec que potser això ja pertany a que jo sóc una persona molt insegura i m'agrada que m'atractin bé. No sé, bueno, desvinculant-ho de la meva idea de que m'agrada que m'atractin bé, a mi m'agradava moltíssim Cristiano Ronaldo. No sé com m'atractaria, però intuesc que no gaire bé. Jo crec que amb Cristiano tens possibilitats. Bueno, el que has de fer és crear-te la teva pròpia personalitat com la Georgina i sudar d'ell. Exacte, però tot i així ara no m'agradaria. O sigui, a mi ara m'agrada, jo vaig a Gràcia i m'enamoro cada cantó, saps? A mi m'agrada com que notis que tenen els ulls petits de tant de llegir, doncs una cosa així m'agrada. Què creieu que marca el que ens agrada? Els diners, els diners. No, és una cosa cultural, carinyo. Anem per passos. Sí, jo crec que és totalment cultural. Jo a la Diagonal no menjo una rosca. Els diners. Deixa'm agafar un avió, saps? I ja vas a veure, nena. Tu en Egipto, ¿sabes cuántos camellos me ofrecían, eh? Una barbaritat. No hi ha d'avions. For you, 3,000 camels. Però tu o qui li oferien? Perquè, clar, la idea és que et compren algú, no? Sí, però nena, jo ho peto tot arreu que no sigui Catalunya. És a dir, tu diries que hi ha un factor cultural. Home, és importantíssim. Els diners. Els diners. No, perquè jo... Sí. Tu què creus, Estela? Que... Què marca les nostres inclinacions, que ens agradi algú? Home, clarament l'heteronorma. És a dir, nosaltres pensem que el nostre desig és una cosa natural i espontània, però clarament està... El desig està socialment construït. Llavors, la gent quan diu, jo no puc canviar el meu desig... No està sent conscient que el desig que sent ja està. Sí, sí. No és original seu, sí. No és construït. I això, enllaçant amb la pregunta que has fet abans, jo també tinc daddy issues, el meu pare és un circo, vale, de persona. Llavors, jo veig les meves primeres relacions i els primers nois que m'agradaven eren un circo. Llavors, arrel d'experiències he de dir, vale, això, i també d'aprendre feminisme, entendre com s'ha construït aquest desig, per què t'atrau un home dominant o un home que sigui, no, pues, que vagi a la seva, que no et faci cas, no sé què. Ara, pues, clar, amb el temps sí que, en el meu cas, crec que sí que és possible ressignificar una mica allò que valorem com a atractiu i com a... O sigui que el desig sí que es pot educar. Jo crec que sí, canviar. Sobretot des de la consciència, el desig és una cosa subconscient, però igual que s'ha construït des de l'heteronorma, es pot deconstruir. Mira, al final, seguim parlant, com això, traiem primer el tema de la bellesa, perquè també pels que no seguiu la turra, pels que ens seguiu des de casa, perquè us acabeu d'enganxar, aquí vam fer un episodi que era Pretty Privilege, ¿vale? I avui volíem anar una mica més enllà, és a dir, perquè al final, com seguir parlant de si una cosa és bella o no, seguir posant la bellesa en el centre, és com, d'acord, molt bé, podem inclús acceptar i parlar de que existeix la bellesa, però avui el que volem és parlar d'altres trets que també ens semblen vàlids, ens semblen atractius i que avui en dia inclús ens fa la sensació que s'estan valorant més que en un altre moment. Us fa la sensació, per exemple, que la frase de Manel dels guapos són els raros, que en el seu moment va fer gràcia, quan va semblar, ah, mira, pot ser que comenci a ser una mica veritat. Sí, 100%. Jo crec que la gent ja està com una miqueta cansada de la cis heteronorma, com que ja s'ha vist molt. També parlàvem del desig i al final és el desig forma molt part de la cultura, sí. Però la cultura també està molt influenciada per el capital. Aleshores, tot el que ens posen a davant, com Cristiano Ronaldo, com un home que podem desitjar, doncs
És una miqueta això, no? Com que veníem de bellesa, next step seria el carisma, o sigui, com fins ara l'etern dilema ha sigut una mica bellesa o carisma, mm-hmm. Vale. Però carisma és una cosa que és intangible, és intuïtiva, com que no... La gent diu, té un no sé què, un no sé què. Si dius un no sé què és perquè no saps el que té, vale? Yeah. Llavors, per vosaltres, què és el carisma? Jo això he pensat molt, Alba. Molt bé, doncs. Saps? Perquè sóc una persona privilegiada en carisma. Sí, però és una cosa que m'he treballat, saps? O sigui, tu creus que el carisma es pot treballar? És sí, jo vaig tenir una infància de merda, no? Llavors no feia ningú ni puto cas. I com que també estava grassa i era lletja, doncs... I era lletja per als ulls de la catalanitat. Visca Catalunya. Doncs vaig tindre que treballar-me un caràcter, saps? Un cierto cosa espontània, una cosa així. I sincerament, el carisma és quan tu vas... amb naturalitat i amb una certa obertura als llocs i amb confiança. I això la gent ho olora i se sent tranquil·la i ella també. Perquè la gent... Sí, autoconfiança. Sí, perquè la gent va amb por, a tot arreu. Llavors una persona que no va amb por, dius, hòstia, llavors relaxa. És com si tu sentes aquesta taula a parlar amb por. Jo crec que al final, carisma, clar, poden ser mil coses, o sigui, una persona pot ser carismàtica per com vesteix, per com parla, per com s'expressa, per lo que opina, per la música que escolta que contrasta amb la seva roba, no sé com, poden ser mil coses, i al final crec que se resumeix en que una persona carismàtica és una persona que te destaca, a tu com a receptor, diguem, positivament, per una cosa distintiva. O sigui, realment tampoc és una definició, la millor, molt genèrica, però crec que és la que més s'adequa... Però el carisma es treballa, això ho vull dir. No és una cosa que és... Tots que diríeu que el carisma es treballa o alguns opineu que el carisma es treballa és sobretot si no tens diners. Si no tens diners, treballes molt el carisma. Perquè s'ha treballat. Perquè és molt fàcil ser carismàtic quan tens calés. I sobretot quan no ets guapo, no? Com perquè canònicament tens, guapo. Tens la seguretat, exacte. No? 100%, jo estic una miqueta amb ella. Jo de peque era com que ni jugava a futbol ni m'agradava jugar-hi, en plan, no encaixava com molt enlloc, però sí que el fet de poder treballar, o sigui, de voler destacar una miqueta, doncs jo què sé... Que t'estimin. Ahí estàs. És veritat, també és una necessitat. Pues a partir d'aquí construeixes una miqueta el que és la teva personalitat i saps també com llegir l'habitació. Sí. Fins i tot entens més els adults i saps com parlar més amb els adults quan no et pots relacionar tant amb gent peque de la teva edat. Mm. Jo em relacionava més amb les monitores del col·le que amb els nens. Jo també, sí, jo amb els nens del col·le... No, sí, jo és que a mi els nens no m'agraden gaire i ja no m'agraden de petita. Llavors estava molt sola. Però si vaig ser artista... No, és que jo també, pensa que sóc superdotada, llavors estava jo molt desubicada, saps? Superdotada, morena... Carismàtica, amb, superdotada. Amb 3 quilos i mig de més a Catalunya, llavors, bueno, era una locura, sí. Tu afegiries, Estela, alguna cosa més al carisma? Clar, sí, això dels guapos són els raros, realment s'aplica als homes. Perquè els homes guapos són els raros, i és curiós perquè els homes que són guapos tenen com una espècie de llast, de que se senten com feminitzats d'alguna manera. Ser guapo, saps? Deu perquè, ser una putada. Clar, és una mica putada, i també és una mica putada perquè llavors la gent que és guapa o que és normativa o que el sistema com els accepta més per ajustar-se al cànon estètic o el que sigui, com que no ha de treballar tant en el carisma. Jo crec que això, el tema del carisma, és un tema que, pues, que hi ha un biaix de gènere aquí molt fort, perquè òbviament... doncs no tens tantes possibilitats de desenvolupar el teu carisma si ets una tia a qui agraden els homes, per exemple, saps? O sigui, els tios típics, Bertín Osborne, senyor, no? Dic com exemple de tio que sempre se li ha dit que és el carismàtic, no? Sí. I Albert... En realitat és perquè se li ha donat l'espai per desenvolupar la seva personalitat amb tota la petxorra, diguem-ne, i ser ell mateix. I ja no com pots desenvolupar el teu carisma si has de... sotmetre a la mirada masculina i has de buscar la validació masculina, que és la cosa més germana, plana. La tens que tindre més gran que ell, germana. A veure, a mi, quan la meva parella del moment em diu guapo, dic, aviam, guapo no sóc. Guapo no sóc, però alguna cosa deu haver-hi. I suposo que parlem d'això. I això, pues, ens passa a totes, no? Vull dir que d'alguna manera que tothom a la seva manera se sent guapo i has de buscar el teu nicho de... El teu target. Sí, el teu target. No sé, també s'ha de ser una mica intel·ligent i dir, pues, jo amb aquesta gent sí i amb aquesta gent no. Jo no sé, no diria de mi que sóc... O sigui, jo no sé si sóc carismàtic, a més queda horrible que ho digui jo, crec que ho ha de dir algú altre, perquè no, m'ho digui... No, cariño, no, nena, no, hay que reconocerse, jo me reconozco, pues jo aniré treballant en terapia i algun dia diré que sóc carismàtic. Lo que estic eixerida, segur... O sigui, ets eixerit. Sí, sóc eixerit, m'agrada molt aquesta paraula. Sí que crec que, com tu has ben dit, que el carisma se treballa,
I al final jo crec que si tinc algun rasgo de carismàtic és perquè tinc alguna cosa a lo millor innata, com pugui ser, per exemple, que tinc moltíssima ploma quasi de naixement, podria dir, jo vaig néixer d'una vagina amb ploma. I al final aquesta com a raresa l'he anat explotant d'alguna forma, de forma inconscient i conscient, no sé molt bé, i això és el que crec que a lo millor fa de jo una cosa distintiva que faci que potser algú seguiria en el metro enamorant-se de mi, cosa que no me passa habitualment, però algun dia me passarà, possiblement. I vosaltres creieu que el carisma, en tant que poder, no? Que ho estem plantejant com un altre poder, un altre privilegi, perquè al final quan tens carisma tens la capacitat de que la gent et faci cas i potser tenir avantatges, no? A la vida. Tot i això, creieu que és un poder simbòlic? És a dir, segueix primant la bellesa o si ets carismàtic la vida et pot anar igual de bé que una persona normativa, guapa, no? Jo crec que segueix primant la bellesa i la cis-heteronorma 100%. És una mica el que també deies no, abans. No, segueixen primant els diners. Bueno, sí, en cas dels homes, però és això, sobretot 100%. Però jo que sé, hi ha molts grups, per exemple, d'homes que poden estar en calçotets dalt de l'escenari, cantant, desafinant, tot sonant fatal, i tothom estarà, oi, és un grup així com punk, no sé què. En canvi, si ho fes una persona queer, l'endemà estarien els diaris plens i hi hauria una querella de Vox en contra d'aquest grup. O sigui, és bàsicament això també, saps? Uh-huh. O sigui, ja pot ser més o menys agraciat, que al final ser un home i ser cis-heteronormatiu et dona el tiquet per fer el que vols. També l'accés a la bellesa és accés als diners, o sigui, cariño, yo este pelo me cuesta un dinero cada mes, yo me voy a hacer el microblading de cejas, yo soy natural pero con mis cositas, ¿no? La meva celleta es pues, una miqueta pintada, me voy a arreglar las dents, ¿saps? Y entonces eso, ya con las tetas que tengo de natural, em fa, se fa un, una fuerza arrolladora. El carisma no es paga tant. Hi ha és que la bellesa, al final l'accés a la bellesa es paga, saps? Sí. I es paga en un gimnàs, i es paga en roba que sigui maca... Sí, es nota que jo no he pagat ni un duro, saps? Però jo diria que tu ets carismàtic, sí. O sigui, físicament, amb el cabell, la camisa... Jo crec que... Però això és per la feina, eh? Això m'han fet a la... Estava fent una pel·li i m'han pagat ells. Lo important és que jo no tinc... O sigui, aquí jo no he pintat ni un duro. Saps que està dient aixerit i carismàtic i així és, Jordi. El Jordi l'únic que ha de fer és mirar-te amb aquests ulls fixament, sense parpellejar. Sí, però això ve de família. Ja farem un episodi que es dirà Ulls Privilege, que és una ulls blaus, ulls alls, ulls blaus, ulls verds, privilege, que també ho és. Això és un tema. Bueno, que és un privilegi. És jo t'he dit que també la bellesa, la bellesa com que la concebeixo com una aura sencer, saps? Com es mou aquesta persona, com s'expressa, no només si és guapo o és guapa, jo determino una persona si és guapa. I l'olor. També, sí. L'olor i el tacte. Bueno, és que l'olor et pot obsessionar d'algú. Un home que et parla així... amb aquesta veu així, saps? I et diu quatre coses mig intel·ligents. Ai, germana, tu no és loca. Bueno, i l'olor, una de les pitjors coses de deixar-ho amb algú és l'olor, perquè tu vas pel carrer, olores aquella colònia. No. Ja, això és horrible. Jo puc asseure'm allà mateix en una cantonada a plorar una estona, eh? Billoner de Paco Rabanne. Dit això, mira, i fa poc, també les que esteu a casa us ho recomano, les Amiga de Te Cuenta, que és un podcast de Radio Primera Sound, van fer com una espècie de diagrama sobre tipus de carisma. Vosaltres us atreviríeu a dir dintre del carisma. Quins carismes hi ha? Jo és que confon carisma amb ser borde. O sigui, a veure, explica'm això, explica'm aquest matís. O sigui, a mi hi ha gent que em sembla que és com una mica seca o que té com, és molt misteriosa i dic, uau, que carismàtica, saps? Ojalà sigui així, no? Sí, en canvi veig algú com una mica com mi modo. Clar, quan em van dir que el capítol anava de carisma tal, jo vaig dir, jo carismàtica? O sigui, puc ser com una mica fan i tal, no sé què, però carisma? En plan, eixerida sí, però carisma? En canvi, no sé, jo diria carismàtica, la Maya és molt carismàtica. Total. Que sembla que ho faci sense fer-ho expressament. Ahí està, saps? Autenticitat. Maybe sí. Com ser honesta amb si mateixa, no? Sí. Això també és super primordial per ser una carismàtica. O sigui, ser com honesta amb com ets. Mm-hmm. Perquè al final pots ser tímida o extrovertida, no? Sí. El que diu la Bat Bichamanta, que és que a mi se'm va quedar com un mantra, que va dir, ets lliure quan ja no tens por de fer cringe, quan ja no tens por de fer el ridícul, embrace cringe, i és que literal... Ara us faré una pregunta una mica difícil, però hi ha carisma català? Vull dir, difícil, no. Perquè... Jo diria que sí que hi ha un carisma català, perquè els catalans, és una realitat, jo sóc mallorquí, però duc aquí ja 13 anys i puc confirmar el mite de que hi ha una cultura rància entre els catalans, i jo crec que és cert, però que té també una cosa positiva, perquè al final, evidentment no tothom, però que et ser ranci també te fa probablement ser misteriós. No. Aquí hi ha opinions per tot. Estaria parlant de que per folla poc a Catalunya. Es folla poc. Fer-se, tu
parlaries de fer-se l'interessant, fer-se el misteriós, per tu, és, per tu té bé, un atractiu. Bé, sí, sí, se viu en bona estadat, com he dit abans, clar, si un és ranci si misteriós performant. Perquè vol performar-ho de forma extrema, perquè no. Perquè vol fer-te sentir fatal, perquè clar, al final és el que... És, això és horrible, ocasió, no? Però quan una persona és com callada, és que ranci és una paraula molt desagradable, mm-hmm. Quan una persona és com callada i reservada... Sí. Qui diríeu que és el representant del carisma català? Perquè jo diria que és el Gisbert i a mi jo no el suporto. O sigui, em sembla molt avorrit. Qui és Gisbert? Jo anava a dir Gisbert, també. El Manel. Jo diria Toni Cruanyes, una persona així com ben posada, la Indicatiu. Tots els seus tuits, tots els seus articles... L'actor de l'Eugenio, com es diu, aquest barbut? El David Verdaguer. David Verdaguer. David Verdaguer. Ara dieu-me, estàs boníssim. Estàs boníssim. Saps? No ets gens del meu tipus, però David Verdaguer, tens com una cosa així de tio ranci, com estàvem dient aquí, saps? Que m'encanta. Vaig a parlar-vos clarament, vale? Brad Summer. Sí. Vale. Sí. Brad Summer és com, ha sigut com la tendència de personalitat que s'ha viscut a internet aquest estiu, dura, ai, curta, dura per mi, perquè quan ho començava a intentar ja me l'han tret. Aleshores... Amb ara venen els remixes. Els nens rosegadors, els nois rosegadors, la lletjor, aquells angles impossibles, el contingut cru, no? Diguem-ne que a internet sí que ens ha fet l'efecte, almenys a la redacció, potser és una parra, però que l'autenticitat es reclama com a factor d'èxit, no? Ara ja sí que passem a internet, d'acord? Vale? Vosaltres diríeu que és així? Diríeu que existeix un carisma d'internet? I quin és? Jo crec que sí que hi ha com un carisma internet, o sigui, com que al una final... Una personalitat. Com... Sí, com una personalitat carismàtica. Hi ha gent que se li dona bé internet. Sí, i jo crec que al final, a pesar de que ho estiguem mirant, el contingut d'aquella persona a través d'una pantalla, sabem detectar quan és honest i genuí el que està fent. Sí, o sigui, sí, per sí. Exemple, ara, Charlie XCX, crec que és una persona que se sap moure molt bé xarxes, que tothom la detecta com a carismàtica, i ara mateix estem vivint una etapa en què Katy Perry està com intentant seguir de forma poc genuïna i honesta el que fan a Charlie, i tu com a receptor ho perceps i no ho catalogues com a carismàtic, el que està fent de Katy Perry, sí. No? El que potser ens agrada d'internet, amb aquesta autenticitat de la que parlem, és que les persones s'assemblin més al que som nosaltres. Creieu que a internet hi ha menys... Sí, amb els cànons de bellesa, amb els ideals, passen més desapercebuts o no hi tenen tant de pes? A veure, és que si parlem de... O sigui... Ara estem parlant de una mica els cànons, o sigui, l'internet alternatiu, perquè barat és molt alternatiu, o sigui, sí. Encara que la Kamala Harris l'hagi agafat com a bandera, és un nínxol. Quan parlem d'autenticitat en termes mainstream, l'autenticitat per la gent normi al mainstream segueix sent me David gusta viajar, Broncano. Me gusta soñar, encara més mainstream que el Broncano, és a dir, això me gusta, soy un soñador, emprendedor, és a dir, totes aquestes coses, totes aquestes aspiracions que ara no sé per què estan codificades, bueno, neoliberalisme, però estan codificades sí. Com a autenticitat que no tenen absolutament res a veure, perquè si tothom fa el mateix, com pot ser que sigui autèntic? L'autenticitat és... Samantha Hudson, per exemple, no? Una persona que no li fa por fer cringe, la Chappell Roan, que ara ho està patant moltíssim i justament ha sigut gràcies a... Porta molts anys fent feina, però ara ho ha patat gràcies a xarxes, especialment TikTok, una lesbiana que fa drag, que és absolutament icònica i que les lletres ens apel·len moltíssim a les persones sàfiques i és xulíssima, vull dir. I clar, hi ha aquesta cosa de dir m'hi reconec, però clar, també hi ha molta gent que es reconeix amb... El soñador, me gusta viajar, me gusta, no? Soy emprendedor... Vull dir que encara estem parlant d'una bombolla. De mi propia vida. Bueno, sí, clar, estem parlant d'una bombolla també, extrema. Si hem de ser conscients de que estem parlant d'una bombolla, que Chappell Roan i Charlie XCX són bombolla. Ja. També, o sigui, vosaltres creu que Chappell, diré Charlie XCX, vale? Per aquesta, diguem-ne que la seva... El Brat, no Charlie XCX, Brat, el concepte Brat, que és la no perfecció, entre moltes altres coses, si els que algú entès el que vol dir, ha tingut una pujada i una baixada molt ràpid. Això em fa pensar que més que una personalitat o una actitud, també és una tendència. Vale? Vosaltres creieu que Charlie XCX i Brat és 100% autèntic? Sí, perquè jo crec que estem cansats de les coses ideals. Jo crec que jo portem molts anys amb les redes socials, no? I el lifestyle, i la noia blanca amb els seus fills blancs perfectes, a la casa perfecta, on tot està net, i ningú fa res natural ni normal i tal. Estem cansats d'això. Llavors ens hem agafat. Sí, jo crec que estem cansats d'això, que també és normal. Jo crec que estem en un punt del capitalisme... Bueno, que està en decadència absolut, no? Al final aquí estem tots treballant i no podrem mai pagar-nos una casa ni res. Llavors aquesta decepció, al final també passa al model de família, al model de dona, a tot el que ens han donat
ens han ficat amb una cullera tota aquesta vida, ja no volem això. És que jo us ho deia perquè alguna vegada m'he trobat a mi mateixa aquest estiu, diguem-ne, doncs, volent performar ser brat, vale? Uh-huh. És a dir, jo no sé si sóc brat, crec que no, perquè si no, no m'estaria fent aquesta pregunta. Jo crec que sí. No. O sigui, la meva cosa que vull compartir, vale, és que, vale, al final tenim referents a internet, vale? Charlie XCX, l'agafem com a referent. És autèntica, la cataloguem com a autèntica. Vale. Voler ser autèntic ens fa deixar de ser autèntics. Efectivament. O no, o no. La llum ha dit no és veritat. Jo crec que la reacció que té la gent envers de Brat i envers de tot aquest concepte és real i també ve d'una necessitat de sentir-nos... O sigui, que sí que Brat va sobre ser real, però també va sobre estar desquiciada i voler seguir les tendències i expressar-ho. En plan, soc una tia que vol sentir-se per d'algú i vaig a seguir totes les tendències, vull ser una it girl. I també va d'això. I no està mal també dir, soc una desquiciada també perquè em mato amb aquesta amiga o cada cop que em veig amb aquesta persona tinc uns sentiments super contradictoris. Jo crec que Brat mola perquè és expressar una miqueta pues, el que moltes vegades com callem o no sí, diem a internet. Tu estàs d'acord? Sí. Jo crec que al final, no sé, també és un poc pregunta el que faig, que ser performatiu i ser autèntic, jo crec que potser de vegades no sempre és compatible, no? Al final, Samantha Hudson crec que és un bon exemple d'una persona que ha detectat que és autèntica, molta genuïna amb la nostra, per nosaltres, no, diguem? I això ho ha explotat a xarxes, evidentment de forma conscient i performativament per arribar encara a ser més carismàtica de lo que desitja. I crec que Charlie XCX també és una mica el mateix rotllo. Ell ha detectat que no pot ser Taylor Swift, perquè de forma de naixement no és Taylor Swift, i ha decidit com dir, vale, jo sóc com una desquiciada, una mica, no sé si alcohòlica, però com que vaig molt de festa i estic així un poc, sóc un poc pedorra, vaig explotar-ho i performar-ho fins en el màxim, sent autèntic d'origen. Quan penso en les personalitats d'internet, vale, perquè tots tenim, qui més qui menys, tenim un personatge d'internet, i si no, que algú em digui no, jo sóc 100% autèntica, entenc que vosaltres també tenim una personalitat d'internet, sobretot perquè les relacions que generem són relacions parasocials, que es diuen, no? Aleshores, relacions parasocials creades, diguem-ne, pensant en el receptor que està a l'altre costat, que és el follower. Vale? Aleshores, diguem-ne, en aquest paradigma, és possible ser real a internet del tot? Coneixeu algú? Mira, jo et dic una cosa... A mi que m'ha anat bé el tema... Coneixeu algú, eh? Vull dir, en plan, algú, perquè jo... Bueno, sí, que jo que tinc pues, bastants seguidors i tal, et dic una cosa. Hi ha una cosa que és el que volen els meus... No, a veure, no, que es parla, és la realitat. Perquè tot ho diu molt alt i ja tinc bastants seguidors, és igual. Sí, no, aquí no, ha decidit posar-li un toc de modèstia. Un toc de modèstia. Bueno, 86.000. Seguim. Hòstia. T'has callat, això. 86.300, no, no. Perdoneu, aquest matí. Llavors, al final, jo jugo amb aquestes dues coses, que jo vull que la gent conegui la meva personalitat perquè sóc una tia molt encantadora i no puc negar-ho, saps? I tinc un punt per sobre de les ties, que són les bàsiques, vale? Amor, com les bàsiques, màxim. I l'altra cosa sóc jo com a artista, saps? Llavors, bueno, tinc que jugar una miqueta amb aquests marges. És que què vol dir ser autèntic? Vull dir sí. Que quan també surts de festa en un club et vesteixes d'una manera, també com que... parles d'una manera, et relaciones diferent de com et relacionaries amb la teva germana. Aleshores, jo crec que xarxes és una miqueta el mateix i també tu tries per formar i projectar el que vols projectar de tu. Si vols projectar que tens èxit perquè, jo què sé, doncs et surten bolos o jo què sé, o estàs molt enfeinada, no sé què, doncs ho projectes. Però si també vols projectar que ets una tia que es vesteix superguapa cada dia, doncs també. O sigui, cadascú tria una miqueta el camí que vol triar a xarxes. Jo crec que el que triomfa més, doncs sí que és aquesta com... combinació. Sí, és com aquesta combinació entre projectar i entre també doncs, poder parlar honestament amb les persones que t'estan veient. Conclusió, no sé si hem resolt què és el carisma i què és el que ens atrau de la gent. El que sí que està clar és que cadascú sigui com sigui, que no visquem la pressió de ser autèntic, perquè escolta'm, vull dir, potser l'autenticitat està sobrevalorada. Inclús, no. Jo conec gent molt autèntica. Vale. Molt autèntica. Què tenen, que no tenen els altres? Pues que van a pescar, els importa una merda de tot plegat. Jo crec que, com diu l'Estela, tot és performatiu i tot estem en un marc de moltíssimes coses, de lo que és la feminitat, de lo que és els diners que tenim, de lo que és tot això, de com ens veuen els altres, el cos que tenim, coses que tampoc podem decidir, saps? I tots juguem dintre d'aquests paràmetres. Per acabar, voldria fer
unes petites confessions sobre coses que us atrauen i no, i normal, o no ho diries o no és el primer que explicaries. No us espanteu. A mi, per exemple, les venes, vale? O sigui, quan a algú se li marca molt les venes. Heu dit l'olor, o sigui, com altres trets que us agraden d'una persona. A mi, de sobte, una persona, això, una mica l'exemple que posàvem abans, que de sobte li agradi Nude Project, de sobte dic, ostres! I sí, quina il·lusió. Saps? I can fix him. Total! Sóc aquesta persona. Vale, vale. A mi m'agrada, jo vaig inventar un concepte al voltant d'això, que es diu artcore, que és puta de l'arte, que vol dir quan un home és molt... O un home, sí, majoritàriament, és molt bon artista, més igual la cara que tingui, més igual... Si ets molt bon artista, germana, enloquezco. Sí, sí, tiemblo por ti. Artcore. Sí, sí. Jo crec que un sentit... Una virgo aquí. Sí, un sentit de sumonso que connecti, no sé. Vale. Sí. Però havia de ser algú com guilty, sí. No? No, sí, pot ser una mica guilty. Jo he dit sí. Aquí de sobte. Pot ser una, aquí cadascú, pot ser una mica guilty. Bé, bueno, també sí, m'agraden els bigots, per exemple. Sí. Els bigotis. Sí, a mi també m'agraden. Bueno, és que tots els que heu dit abans, realment l'home català. A qui sí. No li agrada un bigoti? És que no sé si tinc un gust guilty, però sí que m'agraden molt les persones andrògines, tant dones com homes. O sigui, és com que... I la gent que vesteix molt bé. Que el per bon mi és un gust, tipus el bon gust de... estètic. Sí, però clar, el gust és subjectiu, però la gent que vesteix molt bé pot ser molt feo, però si tens un bon estil i ets divertit, ja... Ja ho tenim. Doncs moltíssimes gràcies, eixerides de la vida. No sé si em resol que ser eixerida, vosaltres ho sou. Ja està, és així. Gràcies. Ara seguim amb la Turra, amb una tabarra, amb l'Elisabet Casanovas, que ens ve a parlar precisament doncs, de l'autenticitat i el carisma al món de l'audiovisual i de la cultura i del cinema. Fins ara mateix. Espero no anar sola i que tu vagis sol. Pots deixar-me de seguir, please? Quina tonteria porto. Si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes. No vull perdre més el temps, xau. Comencem aquesta tabarra amb una de les millors actrius del nostre país i encara que jo no sigui crítica teatral ni de l'audiovisual, ho dic i em quedo tan ample amb nosaltres, Elisabet Casanovas. Hola, Alba. No ets que jo em pensava durant molt de temps que eres la filla de l'Àlex Casanovas? Això s'ho pensa molta gent. Sí, no estic sola? No, això s'ho pensa... Desmentim, no és la filla de l'Àlex Casanovas. Això s'ho pensa tia molta fort, gent. Tia fort, eh? Llavors et volia presentar com a Elisabet Casanovas, que no és la filla de l'Àlex Casanovas. No, realment. El meu pare es diu Pompeu... No té res a veure, el sí. Tema... M'ho vaig pensar durant molt de temps. A més, com bé saps, estic molt connectada a Temps de Silenci últimament. Sí, m'encanta que estiguis tan connectada a aquest serial. És no, ara, de lo milloret de ara Catalunya. Ara comença una temporada, realment. I clar, l'Àlex Casanovas té molta presència sí. I llavors anava dient, li haig de dir a l'Eli perquè mai li he dit que tenia com aquesta obsessió jo. Molt bé aquesta sèrie. Bé, per mi tu tens 100% el privilegi de ser eixerida. O sigui, ets eixerida, Eli. Però tenim... A veure, defineix què vol dir, perdó. Per... Tenim el privilegi de ser eixerida. Tenim el privilegi de ser eixerida és que tu entres a un lloc i amb les teves gràcies, diguem-ne, fas que la gent et miri, però sense donar, no d'una manera molt conscient, sinó per la teva actitud, per la teva manera de ser. Normalment, segurament molta gent dirà, hòstia, aquesta tia és molt autèntica, no? Jo, per mi, tu tens aquest privilegi. Que fort, que fort. No et veus així? Sí, em podria veure així, però és veritat que no en soc massa conscient. No utilitzes el privilegi de ser eixerida. No, a vegades sí que és veritat que em trobo com amb ambients, és com, ai, anem a preguntar no sé què, ai, ens fa cosa, penso, bueno, ja... Tu tires del sí. Carro. Això és eixerida. Amb això sí que m'hi reconec, hi ha coses que potser no em costen. Vale, tu acabes d'estrenar, fas res, les abogades, sí. Les advocades. Aquesta sèrie ha sigut molt xula de fer, sí. Perquè sí, què trobes? Perquè... Era un bon repte, perquè al final està basada en fets reals, està molt documentada i posa la lupa en quatre advocades que van obrir despatxos laboralistes, no? Que són la Manuela Carmena, la Paca Sauquillo, l'Ola González, i són les seves històries de veritat. Clar, llavors, sempre fa molt respecte quan fas com d'algú que ha existit i que en aquest cas viuen a dia d'avui. I ha deixat una petjada tan gran, vull dir que també és una responsabilitat. I què tenien aquestes quatre dones ara que parlem d'autenticitat, que parlem de valors, que parlem del que ens agrada de les persones i de la què tenien elles? Jo crec que el que tenien en comú, encara que fossin molt diferents, perquè, per exemple, la Cristina Almeida és la potser més vinculada a la política, no? Que estava vinculada al Partit Comunista, però jo crec que el que tenien en comú és que van tenir la sort d'estudiar, de tenir una família que les podia apoyar estudiant i que al final tenien uns recursos econòmics també, que van estudiar dret, i també tenien una visió molt clara i una convicció molt clara amb el context polític del moment i eren molt crítiques amb el que estava passant en aquell moment. Llavors jo crec que elles tenien un gran compromís amb millorar els drets dels treballadors i de les dones i imagina't el que és viure amb dictadura, és que és fort. Què t'emportaràs d'aquest personatge? Jo diria que...
a vegades, com que és una història a priori molt dramàtica, perquè el context és dramàtic, perquè van haver-hi fets horribles, que les ha marcat molt a totes i ha marcat molt a un país, sempre hi ha com, bueno, una cosa no treu l'altra, i llavors crec que no s'ha de donar per fet. M'ha servit una mica per no donar per fet que, per què no, també hi pot haver molta llum dins d'un context a priori molt gris, no? I molta llum pot ser una energia de voler canviar les coses o d'una joventut. És el que també et pots aplicar tu al teu dia a dia, al final. Exacte, exacte. També, una cosa guai de la sèrie és que també la relació entre elles, és a dir, les quatre advocades, és bastant laboral. I això també és xulo, no? Com a intèrpret m'ha agradat com que els nostres conflictes siguin com laborals i polítics. L'amistat femenina, les amigues, la sororitat. Que està increïble. Està molt bé. O los hombres, quin paio. Sí, com... Està increïble, però ja n'hi ha molts d'aquests relats. O n'hi ha més. N'hi ha més, potser mai és suficient, d'acord, però n'hi ha més. Exacte. Mira, quan jo dic que tu tens eixerida privilege, no? O privilege d'eixerida... M'encanta aquest concepte, tio. No sé en quin moment m'ho vas buscar. I l'estic aquí intentant portar fins al final, a veure si algú em segueix. Però, és que és com pubilla amb riqui-briqui. O sigui, és com... O sigui, quan jo penso una persona amb privilege d'eixerida, penso una persona que segurament té un caràcter fort. És una persona que té seguretat en ella mateixa, no? Moltes vegades les persones que treballeu davant de càmera ja us atorguem aquest caràcter, no? Ens fa la sensació que sou persones supersegures de vosaltres mateixes, supertal, perquè simplement esteu davant d'una càmera. És sempre així? No. No. Jo no considero que jo sigui una persona supersegura de mi mateixa, de fet, al contrari. Crec que puc ser bastant insegura i bastant neuròtica, eh? És més, o sigui, jo crec que quan em trobo en espais d'exposició no fent la meva feina, em costa molt. O sigui, em costa molt fer entrevistes, és un espai vulnerable, molt vulnerable. I on no t'hi sents tan còmode. No. Tu tens còmode dalt d'un escenari o en un... Allà és on treus tu la teva seguretat, la teva bèstia, sí, diguem. Sí, i ni així, eh? M'agradaria parlar del món audiovisual en la relació a l'autenticitat. ¿Vale? A mi em fa l'efecte que en el món audiovisual, quan parlem d'autenticitat, una persona autèntica, és veritat que ja no només es busca la bellesa, ja no només es busca una persona guapa, sinó que es dona espai al que diem autenticitat, que són altres diferències, altres suggerències, però diversitat, no? Hi ha una mica més de diversitat. Però tot i així em fa l'efecte que encara se segueixen uns estàndards corporals. Sí, jo considero que és així i considero que... considero que cada cop hi ha més consciència per voler-ho canviar, crec, hi ha molta voluntat per voler-ho canviar i crec que a vegades, segons quin concepte, comença ja, per sort, a sonar-nos com antic, no? Sí, per mi no té més secret que parlar-ne molt, eh? Parlar-ne molt entre nosaltres, de la representació, de... Per mi sí que la cultura té certa responsabilitat en moltes coses i fer-se preguntes... Sí, però és que pot marcar el camí una mica, el cine. Marcar-lo, eh? Evidentment no ho canviarà, però pot obrir. Jo crec que pot obrir i pot inspirar. Fins a quin punt l'aspecte físic avui en dia encara marca els papers que pots interpretar? Bona pregunta. M'agradaria molt fer-li aquesta pregunta a una directora, a un director de càsting, a una directora de càsting. M'agradaria molt tenir aquesta conversa en profunditat i llarga amb algú que s'encarrega de fer el pont, perquè al final és veritat que moltes vegades donem per alt o donem per fet moltes coses que segur que ens estem perdent pel fet d'encaixar segons què, segons qui, que em sembla ja molt absurd, no? Curiosament, en teatre tinc la sensació que no. Que menys. Jo quan he fet teatre jo no he sentit cap pressió mai de res, o sigui, al contrari. Però i en canvi a sèries i a l'audiovisual, sí. Inevitablement menys, suposo que sí. És habitual demanar-te que canvis algunes, que canvis l'aspecte físic? Encara es fa això? Sí, encara es fa. A mi m'ha passat dues vegades. Cap de les dues vegades ho he fet perquè se m'ha proposat en molt poc temps. Però si no ho haguessis fet, o sigui, t'ha generat dilemes. M'ha generat dilemes, però crec que s'ha d'acompanyar això. O sigui, no és com, ala, pues, adelgaza, té 10 quilos, o sigui, com, o guanya no sé quant pes, no sé quant, o sigui, em sembla que per sobre de tot hi ha el sentit comú. Encara es fa, jo crec que potser ho hagués fet, però també crec, i això és un debat, en realitat, que no, que sí, que segur que, o sigui, crec que canviar l'aspecte físic em sembla molt perillós. Crec que si es fa, s'ha de fer superbé i ha de ser supernecessari per guió. I per altra banda, penso,
si és tan necessari, perquè no es busca el perfil que s'està plantejant. Perquè no es busca una persona que tingui aquest aspecte físic, exactament, no vols dir? Exactament, que segur que d'actors i actrius no en falten. Exacte, o sigui que moltes vegades ho veiem com en personatges que s'han d'engreixar, no? Sí. O que busques que aquest personatge sigui una persona grassa i dius, home, doncs agafa una persona grassa, perquè llavors és com grassofòbia a la vegada. Exacte. No agafar una persona grassa a la vegada. Tu dius que t'ha passat alguna vegada, que sí, t'ha generat fa dilemes. Molt, eh? Fa molt. Sí. No sé si té a veure. Era un altre moment. Era un altre moment. Sí que recordo les primeres aparicions que has fet en aquesta casa, no sé si per mi la primera aparició que has fet a casa nostra, tu interpretaves un personatge on la seva trama principal, si no una d'elles, era el cos, sí, era l'aspecte físic. 100%. I fa bastant de temps, o sigui que tu eres, quants anys tenies? 20. Molt joveneta. Sí, fa 9 vulnerable, anys. Sí. Segurament. Com, això tu com et feia sentir? Crec que en aquell moment jo potser no era del tot conscient de precisament el que parlàvem ara de la representació cap enfora, del que té a veure amb tenir un cos i el missatge que estàs enviant sobre això, no? Jo, com a intèrpret, recordo molt tirar-ho cap a un lloc que el personatge en aquell moment era insegur. Era insegur més enllà de tot. I amb això sí que jo connectava moltíssim. Que crec que la majoria d'amigues que tinc sempre, en algun moment, és una merda, això. És una merda. Però és que crec que la majoria de gent que jo tinc al voltant ha tingut en algun moment neures, inseguretats o... I les tenim. I les tenim amb el cos. Okay. Llavors jo me'n vaig anar molt aquí, a la part més com comuna i reconeixible amb mi, de no estar bé amb el cos, que em portava a tenir certes inseguretats. I més ara, enllà del meu aspecte físic, saps? I ara que ho veus amb distància, com et fa sentir? I ara que ho veig amb distància, penso, ostres, és veritat que el missatge que s'enviava era fort, no? Perquè potser jo vaig representar una persona no normativa, però dins de tot plegat, crec que, o sigui, estava dins d'una normativitat. Llavors, això era bastant perillós, no? I crec que en aquell moment, crec que no n'érem prou conscients per fer-nos encàrrec, no? I potser a dia d'avui fer-nos encàrrec hagués sigut... El personatge té inseguretats i punt. El que passa és que d'aquest personatge hi ha un punt de vista extern, que curiosament era masculí. Aleshores tu ja estàs posant un punt de vista masculí opinant sobre el cos d'una dona enviant un missatge al món, que és un cos així no és normatiu. I per mi això inevitablement genera un impacte i evidentment hi ha una responsabilitat aquí i jo crec que ara s'hauria de fer molt diferent. O sigui, tu ara potser t'haguessis plantat i haguessis dit... Ostres, o ho apel·lem d'una altra manera... Expliquem-ho d'una altra manera, que no només sigui aquesta la trama principal. Sí. I en aquell moment, per això, deies que com que era l'època que era i tal, tu no vas tenir com els recursos jo no era, ni l'espai. I no n'eres del tot conscient. I és que no n'era del tot conscient, t'ho juro. Va ser fins a la segona temporada que parlant inclús amb amigues de... Ostres, doncs és veritat, saps? Ara parlem del privilegi de ser eixerida. També existeix el petit privilegi, el privilegi de tenir bellesa. Sí. Vale? I tu tens aquest privilegi, vull dir, no? Llavors, em sembla, quin embolic més gran tota aquesta informació. O sigui, està representant un personatge que en principi no és normatiu, però tu, ser normativa, com portes aquesta complexitat? És un lío. És un lío. És un lío. És molt interessant, la pregunta, perquè és veritat que en el meu cas, jo quan vam gravar la primera temporada estava passant un dol, perquè la meva mare havia mort feia molts pocs mesos. I crec que... O sigui, el meu cos també, jo estava en un moment com... El dol és físic, jo també soc un dol, i el dol és emocional i el dol és físic. El dol és físic. O sigui, en canvis, a tot arreu. És evident que el nivell del cortisol tot afecta, és un popurri de coses molt forta, no? Llavors, jo tampoc em sentia com en el moment més connectada del meu cos, inclús me'l notava com que no era del tot meu, perquè era un moment molt remenat i molt barrejat, no? Com altres aspectes, sí, com altres moments de la vida, que també ens sentirem així, no? Ja sigui per un dol, doncs, de parella, o per... Un delta baix. O un delta baix, o una crisi, o el que sigui, no? Vull dir que el cos canvia en funció de com estàs tu i això em sembla que està bé acceptar-ho, dir-ho, conviure i és natural, no? Però és veritat que en aquell moment tenir aquella exposició, per mi potser... Primer hi havia això del guió que hem comentat ara i l'altre aspecte és el que va venir més tard, que era la relació amb l'exterior, que fins al moment on jo no vaig tenir una consciència de que hi havia una exposició pública, jo no vaig ser conscient que la gent podia opinar sobre el teu cos. I llavors, quan
altres moments de la vida on em trobava amb gent i opinava del meu cos, per mi va ser un mirall molt potent per veure que posem el cos al centre de moltes coses i pot arribar a ser molt violent, en realitat. Perquè jo no he demanat l'opinió de ningú sobre el meu cos. Saps el que et vull dir? De dir, ai, o sigui, perdó, anant al gra. Jo em trobava gent que era que en un moment donat em trobava gent que em deia, després de veure una obra de teatre, on potser jo sortia, que a més jo estava connectada amb una altra cosa, no? I em trobava gent de, ai, t'has aprimat, que guapa. Ai, què t'ha passat? Estàs molt guapa. Llavors, és impossible no portar-se aquests comentaris a casa. Clar, i llavors, ai, però, ai, que t'ha mal... Ai, no, però sí, ai, no, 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 sí, és boníssim el que t'estic dient. I no vull ser desagraïda, perquè al final és inevitable que tu t'has colat als menjadors de la gent, de la casa de la gent, i la gent et dona un feedback, no? I que hem tingut molta sort i ens han donat un feedback molt relacionat amb la nostra feina, i això és preciós, però per altra banda, jo potser pel fet de... pues no ho sé, no sé per què, pues he rebut aquests comentaris. I convido a no fer comentaris dels altres si l'altre no pot canviar-ho en 3 segons, saps? Això de... Sí, aquesta regla que en realitat és, o sigui, va molt bé. Aquesta regla de... Si una persona pot, tens un moc. Tens un moc, això m'ho puc treure per la gent que estigui a casa. La regla dels 3 segons és si una persona té... hi ha alguna cosa del seu aspecte físic que pot canviar en un breu període, el que deies, un moc o un trosset de carn. Tu t'ho pots treure. Exacte. Ara, és una cosa que no pot canviar, millor que no li diguis. Exacte. El fet d'interpretar un personatge on el cos estava al centre ha tingut repercussions a la teva vida real, després, a la teva vida quotidiana? Sí. Sí, sí, sens dubte. O sigui, el que crec que m'ha portat més repercussions no ha sigut com projectar-se fora d'una manera determinada, perquè ja et dic que intento fer un exercici constant, perquè per mi és un exercici polític, de no fer-te una anàlisi constant del teu cos per projectar-te fora, per tenir l'aprovació d'algú que no sé qui és. Al final és molt absurd. Sí, tenim per uns petits en un jutges a dins, sí, socials. Exacte. Al voltant. Per mi no és tant això, sinó he entrat més en neurosi quan he fet... jo què sé, vaig fer un projecte en teatre que es deia Cassandra, que era un monòleg. I necessitava moltíssima energia física per fer-ho, perquè durava una hora i mitja... El seu cos era com la seva millor arma, no? I crec que al fer això cada dia, sí que físicament va haver-hi alguna que vaig pensar, uau, crec que m'estic emportant algú d'això a casa, saps? I no em vull posar com esotèrica, però crec que és una realitat que a vegades tu saps que estàs treballant una escena de ficció, però és que en el cas de fer teatre és molt clar, estàs allà repetint i repetint, però és que el cos no sap que és ficció, llavors tu el que vius ho vius, saps? En tot cas... Jo crec que és molt interessant com saber separant. El que és curiós és que encara ens posem nervioses, saps, parlant d'aquests temes? Com que encara ens faci por, encara ens faci cosetes, com que ho diem, però ens fa por, però tal, però és super alliberador. Ja, és veritat, poder sí, sí. Parlar-ho i deixar-ho anar. Jo t'ho agraeixo molt, sí. I t'ho agraeixo tant que t'hem preparat un joc. Vale. És un joc que m'he copiat vilment de la pel·li de Wolverine, del Jonas Trueba, una mica adaptat, però és que em va encantar aquest joc i un dia t'explicaré que jo li tenia unes ganes especials, vale? Aleshores, ara em faré una mica la maga, vale? Però això són unes cartes. Estic molt nerviosa. Jo també, perquè no l'hem fet mai. Això són unes cartes i aquest és el joc de l'oracle. L'oracle, que són prediccions i revelacions, d'acord? Aleshores, aquí hi ha 3 etapes temporals, passat, futur i present, vale? Aleshores, tu has d'agafar 2 cartes, la que vulguis. Pots repetir etapa temporal, és a dir, pots agafar 2 passats o pots fer una de futur i una de passat, el que vulguis. Darrere d'aquestes cartes hi ha o bé una pregunta o bé un dibuix que interpretarem. Vale? Llavors, quan la giris, hauràs o de respondre a la pregunta o d'interpretar aquest dibuix. Passat, vale. Present i futur. Present. Què tenim ganes de preguntar? Present, agafa-la tu mateixa. Present i li ha tocat l'estrella. Saps que crec que és una... O sigui, està sent una època frenètica, però està sent una època super tranquil. Mai havia... O sigui, crec que estic... Et guia una estrella. O sigui, crec que... No, no, és que estic molt tranquil·la internament. Estàs connectada amb la teva part més espiritual, en el una bon mica, sentit. Tinc com una calma molt interna. O sigui que té sentit que t'hagi sortit l'estrella. Sí, té com sentit. És que aquest any la meva mare fa 10 anys que va morir i l'estem organitzant un concert i està sent com molt xulo trobar-me amb tots els seus amics músics, perquè la meva mare era mezzosoprano, com per organitzar-ho. Llavors, bueno, com està com connectant amb... Mira, jo quan va fer 10 anys que es va morir la meva mare,
que també es va morir, li vam fer una festa de 10 anys, també. En aquest cas eren tots roses, però mira, em va ser els 10 anys, i a més la vaig organitzar jo, també. Jo estic encarregant rota. Què fort. T'ho prometo per la meva vida. Què fort, doncs jo crec seran que... la teva mare i la meva, aquestes bon, estrelles. Potser sí. Són la teva mare i la meva, ja sí, està. Sí, jo m'hi quedo amb això. Fins a risses, no? Molt màgic. Et queda una carta? Clar, clar. Pues futur, no? Vinga. Okay. Molt bé, perquè més t'ha tocat una pregunta, i així tenim una mica de tot. Què t'hauria de tornar al karma? Uau! Aquestes noies de redacció s'han posat molt intenses, us estimo. Uau! Uau! Potser no és què m'hauria de tornar, però el que sí que m'agradaria que passés és lleugeresa i molt riures, saps? En general. És saps? Molt bonic. Passar-t'ho bé. Lleugeresa. Sí. Lleugeresa. Sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies. Lleugeresa i estrella, bones cartes i bones respostes. Sí, no sona malament. Sona molt bé. I moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta tabarra. Gràcies, ha sigut un plaer. Moltes gràcies. I a tu també, gràcies. Estimada. Ens veiem la setmana que ve. Una abraçada, un petonet. He marxat a un altre lloc.